Bona tarda, mossèn Antoni. Com li ve la vocació de ser sacerdot? Quan vas començar i si va ser escolanet? No, no vaig ser escolanet, sinó que aquesta vocació em va venir doncs bastant endavant, perquè primer havia treballat en el camp, en les vinyes del Penedès, perquè sóc de per allà, i doncs primer vaig descobrir o redescobrir el Senyor Jesús, l'Evangeli, i després d'uns anys de treballar en el camp i de participar activament doncs, tant a la parròquia del poble com a nivell arxiprestal de Quin Vilafranca. poble era, si es pot saber? Sí, és Vilobí del Penedès. No ho conec. I després doncs, a Vilafranca, on hi havia doncs, el centre comarcal, i allà, doncs, mica a mica vaig anar comprenent que si el Senyor em havia donat alguns dons, doncs els podia posar al servei, no? Al servei de Déu per ajudar doncs, que els que volguessin doncs, poguessin acostar-se a Déu precisament, no? I aquesta fe li va vindre de cop o això va ser una evolució en la seva vida? Aquesta fe no va venir de cop, però diguéssim va venir precedida d'un temps de recerca i d'anar, podríem dir, eliminant diferents altres formes o altres formes de religiositat i a centrar-me després ja en l'Evangeli, quan vaig descobrir que Jesús era veritablement el Salvador, aquell que dona una llum, doncs, total, no?, al món i a les persones, doncs aleshores doncs vaig ja dir, bé, doncs jo també vull ser seguidor de Jesús, Molt bé. i això doncs va anar a ser progressiu, i encara ho és, perquè la fe no està mai acabada del tot, i aleshores és un aspecte dinàmic que nosaltres anem responent doncs allò que el Senyor en cada moment doncs ens suggereix, però bàsicament és aquesta fe que ja tenim, però que després doncs l'hem d'anar, diguéssim, Hola, bona desenvolupant. tarda. El papa Carlo Wojtyla va dir que no existia l'infern. Creu vostè que l'infern és la Terra? Bueno, a la Terra, diguéssim, l'infern té alguna acció considerable sobre la Terra, però no, com a tal no és que sigui la Terra l'infern, eh? L'infern és una realitat, que potser potser en un moment l'havíem cosificat i imaginat d'una manera molt concreta, però que és una realitat de fe que sí que existeix, l'infern com un lloc d'exclusió, de llunyania de Déu, i de, diguéssim, sí, de fora de la realitat de l'amistat amb Déu, no? Sempre he tingut aquesta meva mateixa fe en Jesucrist. Bueno, no sempre, no sempre. Ja he dit abans de que, doncs, en un moment donat, doncs, podríem dir que ho vaig posar entre parèntesis als meus anys d'adolescència i joventut, doncs no vaig potser deixar de creure, però doncs, com a inquiet, com a persona jove, doncs buscava doncs, noves coses doncs, que poguéssim doncs, atreure la meva atenció, però no van acabar de fer-me el pes, no?, com es diu. I llavors és quan doncs, vaig redescobrir les paraules de Jesús a l'Evangeli, la manera com ell, i per mi, a partir d'aquell moment ja no he dubtat mai de que ell és el que ens dona aquestes paraules que són interessants per nosaltres, per comprendre el nostre món, per comprendre qui som nosaltres, etc., no? L'església de Vilassar de Dalt Sí. ajuda els pobres i de quina manera? Sí. Pues ajuda, sí, ajuda de diverses maneres. Primera, els pobres d'aquí, que són propers, doncs els ajuda principalment a través del servei de Càritas parroquial, que en relació i conveni doncs, amb els serveis socials de l'Ajuntament,
doncs, que deriva aquelles persones que necessitades i aleshores nosaltres distribuïm uns aliments que a la vegada rebem o comprem, no? Sí. I llavors, doncs, principalment, doncs, a través d'aquesta ajuda. Després, també, podíem dir, doncs, un servidor, per exemple, estic aquí al despatx, si veu alguna persona necessitada, doncs, i és una cosa puntual, si podem, també l'ajudem, encara que sigui una cosa, doncs, modesta, perquè quan és una situació més complexa o més complicada, llavors ha d'anar amb l'assistenta social, no? I llavors, doncs, veure quin problema és i llavors, no? Perquè, és clar, tothom demanaria molts diners i tal. Sí. Després també hi ha les campanyes, com és les campanyes de Mans Unides, que és, ja no és un problema local, sinó que són els projectes, especialment del Tercer Món, en el qual, doncs, es fa una col·lecta anual i s'envia, doncs es fa normalment un projecte que agafa tota la zona pastoral, d'un projecte d'envergadura, i llavors, doncs, cada parròquia contribueix amb la capta que es fa, i bé, i després també es fa la col·lecta de missions, no?, que, diguéssim, això està més pensat, doncs, bueno, en les esglésies que més necessiten de missió, també uns projectes que moltes vegades també agafa parts materials, perquè, doncs, ajudar a construir esglésies o a mantenir certs serveis d'aquestes esglésies més pobres d'arreu del món. Com veu el poble de Vilassar de Dalt? Que vostè que acaba d'arribar farà un parell de mesos. Bé, doncs veig aquest poble amb moltes possibilitats, perquè és un poble divers de persones, pel que he pogut anar coneixent, doncs, de moltes persones diverses, que alguns, doncs tenen tradicions familiars, doncs, molt arrelades, de molt antic, altres just, doncs, acaben d'arribar, com per exemple l'altre dia m'ho dir, mira, ara fa un mes que estem en aquest poble, no?, que hem estat 5 anys a França i ara resulta que vindrem a viure a aquest poble, per exemple. I després també les altres realitats que m'han anat explicant, les institucions, coses culturals i la part que ens toca, en l'aspecte religiós, molt ric, perquè, doncs, gràcies a Déu s'han conservat, doncs, unes tradicions, unes coses... Sí, no, estàvem comentant, doncs, que en l'aspecte religiós, doncs, com deia, hi han encara unes tradicions, a part de la tradició de l'Església, la gran tradició de l'Església, que és la litúrgia que celebrem, doncs, habitualment, els diumenges, els sacraments, etc. Però hi ha també tradicions, diguéssim, com és, doncs, algunes confraries i algunes realitats eclesials, juntament amb algunes capelles que em fan entendre, doncs, que en aquest poble hi ha hagut una molta petjada de la fe, no?, la fe cristiana. O sigui que, doncs, generacions de persones, doncs, s'han vist animades, s'han vist d'això en diferents moments, diferents èpoques, a viure la seva fe, i ara estem en el segle XXI. I per tant, doncs, també hi ha coses que són actuals, altres coses que potser s'han de renovar una mica, però en principi, doncs, aquesta fe, doncs, volem que continuï aquí a Vilassar, no? Doncs així ho esperem. I per vostè, què creu que és el més important en una persona que sigui catòlica? Una persona que es consideri catòlica, avui és molt important, primera, que pregui. Perquè la pregària és com si diguéssim la respiració del cristià. Si no respirem, ens ofeguem, no? Doncs pregar. Segona, que la gran pregària és la missa. Doncs no deixar la missa setmanal. I després també pensar que, doncs, el cristià, doncs, s'ha de traduir aquesta litúrgia, aquesta celebració, s'ha de traduir després en la vida de cada dia. Sigui en el treball, a la casa, en l'associació, en l'ajuda als pobres, o sigui, tot el que sigui, doncs, d'alguna manera, expressar
la joia aquesta de ser cristià i de l'amor de Jesús i tot això, doncs després això s'expressa en el dia a dia. Però, és clar, sense pregària i sense Eucaristia, l'altre es fa difícil. Perdó, ha tingut algun cop alguna mancança o, diguem-ne, que falta de fe catòlica, alguna crisi d'així, diguem-ne? Bueno, hi ha... hi ha les persones, el cristià, com és de suposar, no sempre està en el mateix, diguéssim, no? En la mateixa d'això, i el mossèn tampoc. El mossèn és un cristià també, és una persona, sí. És una persona que viu més o menys, o d'una manera o d'una altra, viu allò que s'hi dedica, el servei que fa, però ell també ho viu interiorment, no? Aleshores, lògicament, doncs a vegades, doncs, el fet, com altres persones, que se senten desencissats, que se senten desanimats, que en fi, situacions personals diverses, doncs això es dona també, no? I llavors, doncs, això en diem la prova de la fe, diguéssim, no? De dir, mira, doncs, a vegades tornar a començar, tornar a totes aquestes coses, no? Bueno, ja per acabar, què li diria a la gent que no té fe catòlica? Què és la fe catòlica? Què li diria a la gent que no té fe catòlica? És per acabar ja. Jo diria que no tingui, diguéssim, por de conèixer, no? I de, sobretot, de que busqui testimonis també, no? Perquè una cosa són les paraules i les altres són els fets. I els fets, hi ha molts cristians que demostren amb la seva vida aquesta fe. I aleshores es converteix la mateixa vida de les persones, especialment sí. d'algunes destacades, es converteix en un evangeli viu, no en teories, ni paraules, ni, sinó en una realitat molt vella, molt maca. O sigui, una persona mateix que encarna allò que creu, i ho viu, i ho demostra amb els seus fets. Moltes gràcies, mossèn Antoni.